Sant Cristòfol és el patró dels conductors i és per això que des de ja fa anys és tradició fer-li un homenatge per demanar-li que durant l'any tot vagi bé i que no pateixis cap accident amb el cotxe. Els veïns del centre de la vila van tornar a commemorar aquest dia i a la una del migdia tots aquells cotxes que volien rebre la benedicció de mossèn Jordana van reunir-se a la plaça d'Antonieta Fontova. Partint d'aquest punt, van avançar fins a arribar a la plaça de l'Església a través de Doctor Klein. Allà, mossèn Jordana va fer la benedicció de tots els vehicles que van voler participar a la commemoració de Sant Cristòfol, una celebració que, tot i que no gaudeix del volum de participació d'anys enrere, es valora positivament. Hi va haver-hi una temporada que ens venien tota una colla de tractors i era molt espectacular. Ara, en època de crisi, les coses han canviat, però és un dels anys, perquè l'any passat va ser més fluixet i estàvem dubtant, ho fem, no ho fem. Però aquest any estem contents, s'han vengut molts remets aquí a la plaça i llavors han passat molts cotxes, suposo que ho heu vist, i la veritat és que estem contents. Estem pensant de cara a l'any que ve afegir-hi doncs, alguna cosa més atractiva, però bueno, estem contents de com ha anat aquest any, sí. Acabada la benedicció, l'Associació de Veïns del Barri del Centre va preparar un vermut i paella al Passeig Mestre Alexandrí. D'aquesta manera es va poder tancar la celebració a la fresca i amb molt bon regust de boca.